Descobrint l'univers. Benvinguts a Descobrint l'univers, el podcast de l'Astronòmica de Sabadell. En el capítol d'avui us parlarem del personatge de Caroline Herschel, una astrònoma eclipsada pel seu germà William Herschel. També parlarem de les últimes notícies sobre allò que més ens agrada, l'univers i els seus misteris. En l'apartat d'astronàutica descobrirem més sobre el projecte Artemis dels Estats Units. Recordar-vos que a partir del dia 2 de febrer comencem el curs d'Iniciació a l'Astronomia i si no us voleu perdre res del que fem a l'Astronòmica, no oblideu de seguir-nos al nostre Instagram, Twitter i canal de YouTube. Ara sí, comencem. Notícies. A la secció de notícies d'avui parlarem del cometa 12P, dels cúmuls oberts, i ens preguntarem quina serà la nostra pròxima visita al planeta Urà. Quan tornarem a Urà? És un planeta que el tenim pràcticament oblidat. No l'ha estat visitat gairebé per cap sonda espacial. Mart és objecte de visites molt freqüents. Júpiter té actualment la sonda Juno orbitant-lo i abans, durant molts anys, la Galileo. Saturn va ser orbitat per la Cassini durant molts anys i va obtenir uns resultats extraordinaris. Fins i tot Plutó ha estat visitat per la New Horizons. Venus també ha estat visitat per orbitadors i fins i tot s'hi han fet aterratges les sondes Venera russes. I Mercuri també ara, recentment, i també fa anys, està sent objecte d'estudi. Però Urà el tenim gairebé oblidat. Únicament, la sonda Voyager 2 a l'any 1986 hi va fer una passada molt ràpida. A l'any 1986, és a dir, fa una eternitat. Doncs la Voyager 2, amb aquell poc temps que va passar per les proximitats, va descobrir 10 llunes, 10 satèl·lits. Avui en coneixem 27 i tenim la certesa de que al voltant d'Urà n'hi han d'haver-hi moltíssims més. Doncs d'aquests 27, 10 els va descobrir la Voyager 2 amb les poques hores que va passar per les proximitats. Però també va descobrir 2 anells. Efectivament, anells. I és que anells en té Saturn, Júpiter, Neptú, un asteroide anomenat Chariklo, segurament altres objectes del sistema solar, i Urà, gràcies a aquesta breu visita del Voyager 2 que els va descobrir. També va descobrir un camp magnètic molt poderós. Tot això ens fa pensar que un orbitador a Urà, durant uns anys, podria fer una recerca molt important pel coneixement de l'atmosfera del planeta i dels seus satèl·lits. I segur que en descobriríem molts més. Com també seria el cas de Neptú, l'altre planeta oblidat. En el cas de Neptú hi ha un estímul addicional, i és que quan s'estudien els exoplanetes, és a dir, els planetes que envolten altres estrelles, es comprova que potser el tamany de Neptú seria el més estàndard de planeta a fora del nostre sistema solar. Aleshores, molts d'aquests planetes exoplanetes els anomenem Neptuns, tot i que alguns d'ells estan molt a prop de l'estrella. En canvi, el nostre Neptú és el planeta més llunyà del Sol. Bé, doncs estaria bé que per fi es pogués enviar una sonda a Urà i poder-ho estudiar amb més detall. Però ens falta el pressupost i segurament la motivació per un treball que seria segur de molta importància en el coneixement del nostre sistema solar. I també per tenir una visió que podríem extrapolar a altres sistemes estel·lars. De cometes n'hi ha de diferents tipus. Per la seva òrbita els podem classificar entre cometes periòdics i cometes no periòdics. I entre els cometes periòdics hi ha els de curt període i hi ha els de llarg període. El de curt període, per exemple, seria el cometa Encke, que fa una òrbita al voltant del Sol cada 3,3 anys. I com a cometa de llarg període podríem posar com a exemple el famós cometa Halley, que fa una òrbita aproximadament cada 75 anys. Bé,
Ara parlarem d'un cometa del que s'han fet uns descobriments bastant interessants. Estem parlant del cometa 12P Pons-Brox. Això vol dir que és el número 12 de la llista dels cometes periòdics. Aquest cometa va ser descobert el 1812 per Pons, un astrònom francès, a Marsella, i va ser redescobert el 1883 per Brox, i es va poder determinar que és un cometa periòdic de llarga durada amb un període similar al Halley. En aquest cas és d'uns 71 anys, aproximadament. Bé, l'última aparició d'aquest cometa va ser l'any 1954. No va ser molt brillant, però va poder ser observat per astrònoms aficionats i astrònoms professionals. Ara el que esperem és que aparegui el 2024, és a dir, que l'any 2024 arribarà al periheli, a la distància mínima al Sol. Però, de fet, aquest cometa ja ha estat redescobert. Aquest any passat, el 2020, s'ha observat com un objecte molt dèbil que s'està aproximant. I per la trajectòria que està seguint, veiem que serà un cometa, com acostumen a ser, molt puntual i que el 2024 el podem observar. No esperem que sigui un cometa massa brillant. Tampoc ho va ser en l'any 1954. Però el treball que ara volem comentar es refereix a la història d'aquest cometa. Un grup d'astrònoms han fet una tasca d'arqueòlegs i una tasca de detectius i han anat mirant cap al passat. I mirant cap al passat han vist que en les diferents aparicions teòriques d'aquest cometa no eren massa favorables en la majoria dels casos, ja que era un cometa que en el moment d'aproximar-se al Sol, és a dir, el moment en què és més brillant i que la cua pot ser més espectacular, doncs estava bastant lluny de la Terra. Però, en canvi, a l'any 1457 hi ha notícies de que es va observar un cometa brillant. I un astrònom, anomenat Toscanelli, italià, va reflexar una descripció bastant acurada d'aquest cometa que recorda molt l'aspecte del cometa 12P Pons-Brox. Però, a més, va fer una cosa més, i és que el va dibuixar al costat de les estrelles fixes del seu voltant i posant-hi la data. De manera que s'ha pogut comprovar que, en efecte, sense cap mena de dubte, era el mateix cometa. I això no és tot, perquè anant més enrere s'ha vist que l'any 1385 aquest cometa ja va ser observat per varis astrònoms xinesos. En els seus descriptius també de la zona per on va passar ens fan confirmar que era el cometa 12P Pons-Brox. A partir d'aquí, la tasca dels nostres astrònoms, arqueòlegs, detectius ha anat determinant que en els períodes anteriors aquest cometa no va ser massa brillant en les seves aparicions i que si en alguna ocasió era visible a simple vista, doncs no la va cridar l'atenció als observadors de l'època o, si la va cridar, els seus informes no han aconseguit arribar fins a nosaltres. Però, finalment, resulta que l'any 245 de la nostra època, és a dir, fa més de 1.800 anys, hi ha el descriptiu d'un cometa que també van observar astrònoms xinesos i van poder dir les dates en què van poder-lo observar i també la constel·lació on estava, de la Hidra. Tot això coincideix amb la posició del 12P Pons-Brox. Aleshores, podem dir que li hem pogut seguir la pista fins a l'any 245 de la nostra era. Dels anys anteriors no en sabem res. Tampoc sabem si aquest cometa existia, però res ens fa pensar que no pogués existir. Aleshores, no ho sabem amb cap certesa, però podem imaginar, i podem imaginar potser homes com l'home de Neandertal o l'Homo erectus, potser van observar una estrella borrosa amb cua i segurament es van preguntar què era aquest objecte. Potser era el 12P Pons-Brox. No ho sabem, però ho podem imaginar. Els cúmuls oberts són agrupacions d'estrelles, de desenes, de centenars,
i en molts casos de milers i milers d'estrelles. Totes elles van néixer simultàniament en cada un dels cúmuls, perquè van néixer d'un mateix núvol de gas. I amb el pas dels mils d'anys, aquestes estrelles es van dispersant, cada una amb el seu moviment propi, i aquests cúmuls desapareixen. Per això, tots els cúmuls oberts estan formats per estrelles molt joves. Molt recentment, un grup d'astrònoms xinesos han estat treballant amb les bases de dades del satèl·lit Gaia. El Gaia està cartografiant la nostra galàxia amb una extrema precisió. Doncs molt bé, amb una base de dades de més de 170 milions d'estrelles, aquests astrònoms han analitzat la posició de cada una d'elles i han pogut determinar l'existència de més de 2.000 cúmuls oberts. Després, analitzant aquests cúmuls i comparant-los per la seva posició amb els catàlegs existents de cúmuls oberts, han pogut determinar que n'hi ha 74 que no estaven catalogats. És a dir, amb un sol treball han pogut descobrir 74 nous cúmuls oberts a la nostra galàxia. L'estudi dels cúmuls oberts també ens permet fer una extrapolació, una anàlisi i una estimació del número de cúmuls que podrien haver-hi a la nostra galàxia. Es considera que n'hi podrien haver-hi més de 100.000. Més de 100.000, però tot just ara en coneixem només 3.000, comptant aquests 74 recentment descoberts. Dones astrònomes. Carolina Lucretia Herschel va néixer el 1750 a la ciutat alemanya de Hannover en el si d'una família nombrosa molt vinculada amb la música. Quan tenia 3 anys va patir un atac de verola que la va marcar per tota la vida. Als 10 anys va contraure el tifus que no la va deixar créixer i va quedar en un estat de nanisme. Després que els seus germans William i Alexander anessin a Anglaterra, Caroline va seguir els seus passos i se'n va anar amb William, que l'havia cridat per ajudar-lo en les tasques domèstiques. Allà va iniciar classes de cant i aviat va despuntar com a soprano, però es va haver de dedicar a l'observació astronòmica, ja que el seu germà la necessitava. Va construir telescopis passant moltes hores polint els miralls. Va aprendre a copiar catàlegs astronòmics i a gravar i a organitzar les observacions astronòmiques del seu germà, amb gran rapidesa, precisió i exactitud. El 1782 va començar a fer observacions pel seu propi compte, utilitzant un telescopi de 690 mm de focal. Va començar a detectar un seguit d'objectes astronòmics, entre ells la galàxia el·líptica NGC 205, que és una galàxia satèl·lit de la d'Andròmeda. També va descobrir 8 cometes i, juntament amb el seu germà William, va descobrir més de 1.000 estels dobles i va demostrar que moltes d'aquestes estrelles, en realitat, eren sistemes binaris que giraven l'una al voltant de l'altra. Aquesta va ser la primera prova de l'existència de gravetat fora del sistema solar. Caroline Herschel va ser la primera dona que va cobrar un sou com a científica i va ser també la primera dona que va obtenir la medalla d'or de la Royal Astronomical Society i en va ser membre honorària. També va ser nomenada membre honorària de la Royal Irish Academy i el rei de Prússia li va lliurar la medalla d'or de la ciència. A Caroline Herschel li devem la primera representació de la nostra galàxia, la Via Làctea, mostrant-la com si la veiessin des de fora, malgrat l'error de mostrar-la amb el Sol com a centre de la mateixa. La mort del seu germà William, el 1822, la va afectar molt i va decidir tornar a Hannover, Alemanya, on va continuar els seus estudis astronòmics. Caroline Herschel, amb el seu germà William, havien descobert més de 2.400 objectes astronòmics al llarg de més de 20 anys. Va morir el gener de 1848 amb 97 anys i les seves últimes paraules van ser: «Dieu que no he estat bona per res». Astronàutica. Ja queda poc perquè Joe Biden sigui investit nou president dels Estats Units. Es preveu que la seva política sigui molt diferent de la del seu predecessor, Donald Trump, en molts aspectes. Però què ens podem esperar de la seva política espacial? Biden no ha parlat gaire sobre l'espai, i el seu historial com a legislador
mostra que mai no ha estat una prioritat per a ell, entre altres coses perquè al seu estat de Delaware no hi ha ni instal·lacions importants de la NASA ni grans contractistes aeroespacials. Ara bé, cap president estatunidenc no pot ignorar la política espacial, i Biden no en serà pas l'excepció. El programa Artemis, pedra angular de l'actual programa espacial estatunidenc, segurament tirarà endavant amb el seu projecte de tornar a portar astronautes a la superfície de la Lluna. Però això no vol dir que es mantinguin els tempos marcats per l'administració anterior. El vicepresident de Trump, Mike Pence, va marcar com a objectiu l'any 2024, però hi ha un consens entre els experts del sector que era una data massa optimista i ambiciosa i que hauria acabat decaient de totes maneres. Tampoc no ens hauria de sorprendre una major implicació dels socis internacionals de la NASA en el programa Artemis. Biden probablement augmentarà el pressupost de la NASA relacionat amb el canvi climàtic, que ja va ser una prioritat durant l'era Obama. La conquesta pels demòcrates dels 2 escons de Georgia que necessitaven per obtenir una majoria al Senat serà un gran avantatge en aquest sentit, ja que l'oposició a la recerca sobre el canvi climàtic venia principalment dels republicans. Per altra banda, segurament estendrà les contribucions financeres dels Estats Units al funcionament de l'Estació Espacial Internacional més enllà del 2025, data límit a partir de la qual Trump volia transferir-la a operadors privats. A part de Trump, els presidents estatunidencs sempre han vist l'estació orbital com alguna cosa més que un simple projecte espacial, com una eina diplomàtica i com una manera de mantenir el seu compromís amb la recerca espacial mentre retallen el pressupost de la NASA en altres àrees. La política sobre l'emprenedoria i els operadors privats, com SpaceX, és probablement l'àrea en la qual hi haurà menys canvis, ja que el mateix Trump ha seguit en grans línies el camí que havia marcat l'administració Obama. Finalment, des de Reagan fins a Obama, passant per Bush pare i Bush fill, molts presidents des de la fi de la cursa espacial han promès projectes espacials grandiloqüents que sovint han generat molta il·lusió i gairebé mai no s'han acabat complint. Però bé, somiar és gratis, oi? I fins aquí el podcast d'avui. Espero que l'hagueu disfrutat moltíssim. Jo encantada de compartir aquests minuts amb vosaltres. I no oblideu de revisar tots els nostres perfils a les xarxes socials, Instagram, Twitter, canal de YouTube, per no perdre'us res del que fem a l'Astronòmica. I jo em despedeixo per avui. Fins la pròxima. Adeu!